La temporada d'esquí a l'Alta Cerdanya i al Capcir començarà aquest proper divendres. Portep i Moren i els Angles seran els dos primers complexos en obrir, gràcies a les abundants nevades dels darrers dies. En el cas de Porter, l'estació acumula gruixos de més d'1 metre a les parts altes i de prop de 60 centímetres a les parts mitjanes, de manera que es podrà obrir sense problema tota la part central del domini. De moment, però, les parts altes quedaran tancades. El risc d'allau que és molt fort. Tota aquesta neu va arribar dins un sol que no era preparat, i volem preparar les coses a poc i de fer ben bé al sector vinyol i mina, i quan tindrem una mica més de visibilitat pujarem més amunt per securitzar tota la zona, particularment aquesta zona de Fontfreda, que sabem que hi ha un risc d'allau molt fort. L'any passat, l'última esquiada al Pirineu es va poder fer a Porter, ja que l'estació va obrir el cap de setmana de l'1 al 2 de juny. La primera baixada d'enguany també es podrà fer en aquesta estació, ja que tot i que divendres també es posen en marxa els Angles, Masella o Baqueira, Porter obrirà mitja hora abans que la resta, a 2:15 del matí. Sempre, és la particularitat de Porter Pimorès, és que la meteo ens ajuda i tenim una voluntat sempre de seguir els últims tancats i el primer que obren les pistes, i com que estem ben tossut, sempre el farem, quan podrem fer com això, sempre el farem com això. L'objectiu de l'estació és tenir el 100% del domini obert al cap de setmana del 30 de novembre i encarar el pont de la Puríssima amb les millors condicions possibles.